Les 5 de la tarda, 8 minuts. Deixeu-me saludar a aquesta hora el catedràtic d'Estructura Econòmica de la Facultat d'Economia de l'Institut Químic de Sarrià, Universitat Ramon Llull, Santiago Niño Becerra. Professor, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut al programa. Bé, hi ha moltes qüestions a tractar, però si li sembla començarem parlant del que fa un moment comentàvem a micro tancat, al voltant del que va dir ahir el senyor Luis de Guindos, el ministre d'Economia. Va fer referència a que perillen prestacions socials si no milloren els comptes públics. Escoltem-lo. Si no se consigue en los próximos trimestres una modificación de la situación que llevamos viviendo en los últimos 5 años, será imposible que efectivamente se sigan manteniendo las prestaciones sociales. La mayor garantía para el estado del bienestar, que yo defiendo, es la generación de crecimiento económico, de prosperidad y de empleo. Doncs em van cridar molt aquestes declaracions de Luis de Guindos, que tot el que tenim a casa nostra han passat una mica desapercebudes, però ara en parlàvem fa un moment a micro tancant. Vostè diu que les hem d'ampliar i les hem de tornar a escoltar. A veure, per mi... Quina importància tenen? Sí, la informació que està continguda en aquestes paraules és brutal. Per què? Perquè el senyor de Guindos diu, si en els propers trimestres, per exemple 5, agafem 5, o 6, m'és igual, això són 18 mesos, un any i mig, Espanya no torna a una situació com la que tenia fa 5 anys, és a dir, el 2007, les prestacions socials, és a dir, el model de protecció social, perilla. Llavors, la pregunta automàtica és... Sí. És previsible que a mitjans o finals del 2013 Espanya hagi tornat a una situació com estava al 2007? Independentment de la qualitat del creixement. La resposta és, evidentment, no. Llavors, el que estava dient el senyor de Guindos és, espanyols i espanyoles pensin que les prestacions socials inevitablement baixaran. Així. Doncs que ho diguin clar. Ho està veient molt clar, I a més és que és molt intel·ligent, O sigui, aquesta frase realment és molt bona. Quan parlem de prestacions socials, què hauríem d'entendre? O sigui, tot el que cobreix el model de protecció. L'atur, les jubilacions, tot això. Bàsicament, el model de protecció social agafa 4 coses, que són les prestacions per atur, la sanitat, l'educació i pensions. I després hi ha una 5a branca, que són coses vàries. És a dir, què podem pensar? Més coses més retallades en sanitat, més copagos, més etcètera. Més encara. Sí. Retallades amb tot el tema educació. Més encara? Sí, jo penso que sí. És a dir, un professor tindrà 100 alumnes. Això semblarà Corea del Nord. Anirà una mica per aquesta banda, jo penso. I que portin la cadira de casa. Bueno, hi ha col·legis que, de fet, ja... Avui llegia que hi ha col·legis que fan classes de... Bueno, abans feien classes amb 20 alumnes, ara estan amb 27, 30 alumnes. Sí, però és que inclús jo diria que hi ha col·legis ja, que això ja està passant, que els mateixos alumnes han de netejar les classes, per exemple. Bueno, això ja està passant. No està mal. Per altra banda, retallades de pensions, jo penso que hi hauran també. Això faltava. I tot el tema de beques es complicarà moltíssim més. És a dir que... Això que seria una alerta que llença Luis de Guindos o diguéssim que és un avís del que passarà en els propers trimestres? Un avís, clarament és un avís, clarament. Perquè, clar, això vincula també amb les famoses condicionalitats que... De les ajudes. Exactament, que el Banc Central Europeu i la Unió Europea posarà a Espanya per la banda dels rescats tous i tal, i tot això que començaran ara, no? Ara que em parlava del Banc Central Europeu, bé, atenció perquè l'última exigència arriba del Banc Central Europeu, demana que Espanya i Itàlia un altre cop s'ajustin, facin ajustaments rigorosos pels pressupostos del 2013. L'organisme diu que si no es retallen despeses, recordo, Banc Central Europeu, i es prenen encara més mesures estructurals, el deute d'aquests països pot arribar al 100% del PIB. Què vol dir això? Que arribi el deute al 100% del PIB i en aquest cas, per què s'hi arriba a aquest deute? Ara, d'entrada, el que sembla molt curiós és que ara, no sé, els mitjans treguin aquesta notícia, tenint en compte que va passar totalment desapercebut que el dia 26 de juliol el Fons Monetari Internacional va presentar un informe
que posava sobre la taula que el 2017 Espanya arribaria a un deute del 97%, pràcticament. I això va passar absolutament desapercebut. 2017. 2017, sí. Llavors, clar, ha passat el temps, ara ja el famós rescat està sobre la taula, ja s'està parlant d'un segon rescat, per al deute, clar, tot això incrementa el deute públic. És a dir, el deute públic incrementa perquè en deixa els diners, i aquests diners, evidentment, els devem. I com els devem, els hem de pagar. En quina forma? Com si fos un préstec. El que passa és que, clar, aquest tipus de préstec no es comporten com altres préstecs. Llavors hi ha uns interessos, una refinanciació, etc. Què significa això? Que cada vegada tindrem de dotar el pagament dels interessos del deute amb més diners, perquè ens fem una idea. Ara, amb un deute aproximadament d'un 70%, més o menys, Espanya aquest any tindrà de pagar 26.000 milions d'euros d'interessos de deute. No és una regla de 3, però amb un 100% o un 105% fem números. És a dir, evidentment, el pagament d'interessos s'incrementarà. Clar, segon nivell. Sí. Això què suposa? Tenint en compte que Espanya no creix, tenint en compte que totes les previsions s'apunten a un decreixement d'Espanya, i per altra banda que Espanya arrossega un deute, això significa que Espanya no generarà suficients diners per pagar aquests interessos, per la via normal, amb la qual tindran d'haver més retallades. Més retallades, bueno, però més retallades que arribarà un punt que no sé què podran retallar. Això és com un pollastre que al final queda l'os, ja. Per això, per exemple, a Portugal li està passant el que li està passant. Portugal és una economia que està desfeta i tothom reconeix que és un alumne aventajado, És a dir, que Portugal està fent exactament el que li diuen i cada vegada està pitjor i cada vegada és més pobre, amb la qual... Aleshores, quina lectura hem de fer? Per exemple, del descens de la prima de risc, que ha baixat a 400 punts, tothom diu que s'ha relaxat, i una altra lectura que en principi hauria de ser positiva. Ara vostè em farà l'anàlisi de la borsa, no? Que ha pujat, ha sortit dels 7.000, i estava al llindar de 8.000, és a dir, hi ha hagut un increment, un engrescament, i hi ha una sensació, fins i tot teníem la notícia ahir del Tribunal Constitucional alemany, que dona llum verda al rescat, en aquest cas, diners que aniran, entre altres llocs, a Espanya. Per tant, hi ha com una sensació de, bueno, sembla que la cosa comença doncs, a tranquil·litzar-se. Això són, si més no, dades o símptomes positius. A veure, què veritat és que les coses són segons s'expliquen. Jo li dic el que hem anat veient aquests darrers dies, no? La prima de risc és una diferència entre el preu que Espanya ha de pagar perquè li comprin el deute i el preu que Alemanya ha de pagar perquè li compren la deute amb ella. La prima de risc d'Espanya ha baixat? Resposta, sí, ha baixat. Però per què ha baixat? Bàsicament perquè Alemanya cada vegada està pagant més cara la seva deuta. Per això ha baixat la prima de risc. Perquè Espanya, aquesta famosa baixada de la prima de risc, i està pagant un 5,7% dels interessos. És a dir, està pagant un preu absolutament desproporcionat. La borsa per què ha pujat? A veure, la borsa ha arribat a un punt en què no hi ha inversor final. És a dir, vostè i jo ens posem d'acord en 4 duros i pugem la borsa, o la fem baixar. És a dir, ara a la borsa no hi ha inversor final. I es belluguen 4 duros. Per altra banda, el Tribunal Constitucional alemany, bueno, és que estava cantat que diria que sí. Per què? Perquè hem de pensar que la banca alemanya té és creditora, no deutora, creditora del Banc Central Europeu en 750.000 milions d'euros. És a dir, el primer interessat que s'arribi a un acord amb tot el tema dels rescats i dels ajuts, etc és Alemanya, perquè té els seus bancs en una situació molt complicada. És a dir, que estava cantat. Per què serveix tot això? Tot això per al que serveix són per posar parxes, tapar forats, evitar que continuïn fent-s'hi més grans el forat, i, evidentment, canalitzar diners per anar sortint del pas. Però tot això, tota aquesta pel·lícula no resol el problema que té Europa, bàsicament, que no creix, que Europa no creix, amb la qual, clar, és una mica... Bueno, Europa no creix, però ningú troba la solució perquè creixi, no? La sensació és aquesta. Clar, és que... això és important, això. A veure, Europa no creix, i quan es diu això, automàticament la gent, tothom està pensant en aquells creixements que, per exemple, tenia Espanya l'any 2007, 2006, del 4,5%, 4%... Això no tornarem mai més, O sigui, mai més tornem a això. És a dir, ara ens hem d'acostumar a dissenyar una economia per creixements del 1%,
del 0,9, de l'1,2... Clar, això és una pel·lícula nova, amb la qual evidentment això significa problemes, això significa problemes des d'un punt de vista actual, des d'un punt de vista de com hem fet les coses. I clar, hem de canviar de la forma d'actuar. Anem a la pel·lícula autonòmica, perquè el Congrés dels Diputats ha aprovat avui la llei d'estabilitat pressupostària, un pas imprescindible per activar aquest fons de liquiditat i poder donar assistència financera a les comunitats. Els diners estaran disponibles a l'octubre. Recordem que la Generalitat necessita 5.000 milions com el pa que menja. Li pregunto, amb 5.000 milions la Generalitat en tindrà prou per sortir del forat, o això és el que diu vostè, un pedaç? Sí. A veure, l'única manera que té Catalunya per sortir del forat és, una altra vegada, donar-li la volta al dèficit fiscal internacional. És a dir, amb 5.000 milions, això és calderilla, 5.000 milions. Això és arribar, amb aquests 5.000 milions, ni es pot acabar de pagar els venciments del deute del tercer trimestre de l'any 2012. D'aquest any? Sí, puja més de 5.000 milions. El que passa és que, evidentment, hi haurà uns ingressos, etc. Això és un altre parche, és a dir, és que estem guanyant temps, estem comprant temps, però res més. A veure, el problema de Catalunya no és un problema de 5.000 milions, el problema de Catalunya és un problema de sistema de financiació. Hi ha una dada que és oficial i que ningú diu, perquè evidentment és terrorífica, i és que Catalunya, en proporció, és la tercera regió que més dona a l'Estat via recaptació fiscal, però després del repartiment es queda amb el lloc 8è. És a dir, hi ha una pèrdua bestial. Si Catalunya l'any passat, que va tancar amb un dèficit propi del 3,9%, aquest dèficit fiscal internacional s'hagués donat la volta, Catalunya hagués acabat amb un superàvit d'un 4,8%, i tota la deuta que té Catalunya la podríem liquidar en 3 anys. I això no és política, Això no és política. És a dir, aquests 5.000 milions és comprar uns mesos, res més, no arregla absolutament. Però això que explica vostè, seria interessant que es fes, en aquest cas, divulgació a Madrid i a les tertúlies de Madrid i als cercles de Madrid, perquè això que explica... El president Mas ho explica. Sí, però no interessa. És que quan escolten això, vull dir, clar, si vostè quan explica això jo canvio l'emissora, doncs aleshores, clar, vull dir, és que no estem en les mateixes. El seu missatge no arriba a Madrid. Clar, aquest missatge que vostè explica, aquí ens el coneixem, però a Madrid, o en aquest cas, els que han de donar un pas endavant per solventar això tampoc el fan, no? És a dir, jo el que penso és que a la manifestació del dia 11 de setembre, evidentment és la meva opinió, en lloc de posar la capçalera de la manifestació Independència, la frase que hagués tingut d'aparèixer al front de la manifestació és una frase que va dir la senyora Thatcher l'any 84, I want my money back, és a dir, tornem als diners. Jo penso que aquesta hagués tingut de ser la frase. Per què? Perquè aquí està el tema. El tema està aquí. És a dir, de política tothom pot parlar, tothom pot opinar, perquè tot és opinable, per això perquè estem en una democràcia, no? Llavors tothom pot parlar. Ara, la sortida cada any d'entre 14 i 18.000 milions d'euros més del que tornen, escolti, això no és política, i això no és opinable. No, això és política perquè a nivell polític no interessa parlar d'aquest tema. Però això no és opinable, això no és opinable. No és opinable. Això són números. Sí, però aquests números o no els volen veure, o no en volen parlar, o no en volen ficar. Giren la truita i diuen que Catalunya necessita diners i els hi donem diners nosaltres. El discurs és diferent, el discurs és que Catalunya s'ho ha gastat tot, que també hem de parlar d'una mala gestió que s'ha fet, que Catalunya ha fet una mala gestió i que ara Espanya ha d'ajudar. Espanya que ajuda a Catalunya amb 5.000 milions. Aquest és el discurs. Justament és el contrari. No que vostè explica. Justament és el contrari. Precisament... No, ja, però és que ells expliquen al revés. Precisament és... I quin discurs es creuen? El d'ells. Ja, justament és al revés. És a dir, a qui Catalunya ha donat, ara li ha de demanar i encara donar-li comptes. Exacte. És absurd. Ara, clar. Jo torno a dir, Catalunya ha de posar sobre la taula d'Europa, de les grans empreses, dels bancs, etc, però fora, aquest missatge, el missatge econòmic. Europa. Amb el missatge polític no farem res. Jo penso, és la meva opinió, Sí. Amb el missatge polític no farem res, perquè el missatge polític és opinable.
Tothom pot ficar la cullera en un tema polític, en un tema econòmic no. Però què vol dir, que el president Mas hauria d'anar a Brussel·les en lloc d'anar a Madrid? No sé. Jo amb això, perdoni, coincideixo amb el professor Santiago Niño Becerra. Jo aniria, abans d'anar a perdre el temps, jo aniria a Brussel·les a explicar les coses com estan. I ja més, no només a nivell econòmic, no? I més que polítics, jo penso que tindrien d'anar tècnics, i tindrien d'anar homes d'empresa, i tindrien d'anar presidents d'això, de cambres de comerç, i presidents de bancs. Vol dir vostè que avui, per exemple, no sé, escoltant el que diu vostè, avui, per exemple, Artur Mas hauria d'haver anat amb un equip econòmic i posar uns powerpoints i parlar d'economia, de que el problema és econòmic. Exacte, no és polític el problema de Catalunya. Catalunya no té cap problema polític, no sé, és la meva opinió. Cadascú té el seu punt de vista, no? Jo penso que el problema de Catalunya no és polític, però és vostè econòmic. El que argumenta és que avui Artur Mas hauria d'haver fet una classe amb un parell per exemple, vostè, sí, o altres professors d'economia, o el professor Mascolell o qui fos, i fer allà una exposició econòmica. Exclusivament econòmica, i no parlar ni de pacte fiscal ni de política, exclusivament econòmica, números puros i duros. És la meva opinió. Jo no coincideixo amb tot, però en part crec que es fa molt poca pedagogia de números i el que diu vostè, d'explicar-los i d'ensenyar-los, no? Però si ho ha explicat avui el president Mas ha dit que durant 30 anys ha passat això que està explicant el professor. Però el que diu el professor, una cosa és explicar, una altra cosa amb un PowerPoint, que s'ho vegin, amb unes gràfiques, amb un... Sí, però a veure, jo el que vull dir, i això és molt fàcil, és a dir, Catalunya va tancar l'any 2011, a 31 de desembre, amb un dèficit propi del 3,9%. Això és oficial, és a dir, aquestes comptes estan censurades, etc. Si Catalunya hagués tingut aquests diners del dèficit fiscal... Hi hauria superàvit. Del 4,8%. Això és molt fàcil, no és complicat, tothom ho entén, no calen equacions complicades, això és molt fàcil, molt senzill, i aquests números no surten. Aquests números no surten. Perquè no interessa políticament que no surtin. Doncs s'han d'ensenyar, és el que diu el professor. Llavors no arribarem enlloc. És a dir, anirem donant voltes, independència, però no sortirem d'aquí. Escolta, aquestes últimes hores hem sabut que les entitats financeres intervingudes pel FROP rebran a principis de novembre els diners del rescat que venen d'Europa. I el ministre d'Economia, Luis de Guindos, ha informat també que al desembre estarà creat el Banc Dolent. Com es fa? Com es crea aquest Banc Dolent? És a dir, com funciona això del Banc Dolent? A veure, perquè ara ja sembla que anem endavant, això del Banc Dolent. A veure, el Banc Dolent és una cosa que és molt curiosa, perquè un senyor com a Emilio Botín abans no estava d'acord amb el Banc Dolent i ara li sembla molt bé el Banc Dolent. Sí, ara sí. Com és aquest canvi d'opinió? A veure, ell deia abans que el Banc Dolent afavoriria els seus competidors i ara diu que no, perquè ara diu que és necessari. Bueno, a veure, això era una anècdota. És interessant. Rellevant, no irrellevant. Una anècdota rellevant. Com funciona el Banc Dolent? A veure, els bancs estan carregats d'actius que estan comptabilitzats a un valor, per exemple, de 100. Però el valor de mercat d'aquests actius poden ser terrenys, poden ser cases, poden ser etc. Suposem que és de 40. La proporció és... Hi ha un 60% de diferència. Sí, i hi ha qui parla d'un 65 inclús, per exemple el senyor Isidre Fainé, inclús un 65. Llavors, clar, el tema és que el banc està en una situació que és falsa. La comptabilitat del banc és falsa. I llavors, per arreglar aquesta situació, la via ordinària quina seria? Banc X, per favor, comptabilitza aquest actiu a valor de 40 i amb beneficis teus dota aquesta diferència de 60 i te la comes. Clar, estem parlant tirant per lo baix, Sí. Igual estem parlant podem arribar a parlar de 200.000 milions d'euros o més. Llavors, clar, són xifres absolutament salvatges. Perquè, clar, quan es parlen d'actius dolents, la gent automàticament, jo he posat aquest exemple, edificis o pisos i terrenys, però hi ha més d'actius dolents, hi ha bonus d'empreses, hi ha préstecs a empreses també que són incobrables, o préstecs a famílies, vull dir, etc. Això també són actius dolents. Perdoni, un moment, deixa acabar. Llavors, el banc dolent, què és el que fa? El banc dolent, i aquí ve la perversió. La perversió o la imatge política, no? El màgic, no? Que diu, bueno,
Mira, jo aquests actius, Banco Malo, te'ls compraré no a 40, te'ls compraré, per exemple, a 75. Te'ls compraré a 75. Llavors, tu només has de dotar la diferència de 75 a 100. I jo, amb diner públic, em menjo a l'actiu a 65. Sí, perdoni, a veure. I ara? O sigui, nosaltres haurem de pagar aquest, diguéssim, aquest preu extra que pagarà el Valdolent als bancs, no? Pagarem nosaltres aquest bonus extra del que són doncs aquests pisos, aquests actius, aquestes accions. Nosaltres, el contribuent ho pagarà, perquè el banc no perdi tant. Per què? Peri. Això és així? Sí, punto y aparte. Sí, punto y aparte. Llavors, clar, evidentment, el raonament automàtic és, bueno, això llavors al poble espanyol li costarà una bestialitat. I tant. El raonament del govern, hi ha unes declaracions també del senyor de Guindos de fa unes setmanes que ho diu, que això no li costarà ni un euro al poble espanyol. Per què? Perquè en un termini de 15 anys aquest banc dolent podrà vendre aquests actius i a sobre guanyarà diners. Segur. Amb la qual cosa el poble espanyol encara guanyarà diners. Segur. I no li costarà ni una peseta. Bueno, jo, evidentment, ho dubto moltíssim. Bueno, si ho diu vostè, evidentment, aquí no veurem un duro. Escolta, hi hauria manera de saber, per exemple, en el cas de Bankia, que se li ha injectat de caràcter d'urgència 5.000 milions, perquè és el que estaven... Més. Sí, però ara darrerament ha estat... I encara faltaran 11.000. Perquè el senyor Gori Gorzarri va demanant 19.000. Si li han injectat uns 9.000, doncs quedaran encara pendents uns 10.000. Bueno, i espera't, perquè potser encara troba algun calaix, algun pufo més. Hi hauria manera de saber, o això no s'explicarà mai, a quins creditors tenia, o sigui, quines accions, quins crèdits tenia aquest banc que són incurvables. Això ja se sap. Ah, sí? Sí, el que passa és que, evidentment, això és secret, això no es diu, però això se sap. Però on es pot trobar? Perquè jo estic molt encongit de veure realment on van anar els diners de Bankia, a on estan, a on s'han invertit, qui els ha posat, com Caixa Catalunya, jo mateix. Això només hi ha un sistema per saber-ho. A veure, quin? És pagar un hacker que entri al sistema de Bankia. Ara no puc... Ara m'ha matat. És que no hi ha un altre, un hacker, escolta, jo no conec cap de hacker. És que no hi ha un altre, no. Però perdoni, no s'ha fet públic. Això no és públic. El Bankia 10, per exemple, Ibèria, tal, el Real Madrid, tal. A veure, els casos mega ultra famosos que fan suspensió de pagaments se sap. Per exemple, Martinsa Fadesa. El que peta, sí, però el que no peta, però que està amb l'aigua al coll, agonitzant i que deu... No se sap. No se sap, perquè hi ha noms il·lustres que estan a la llotja de molts del Bernabéu, la llotja del Bernabéu, molts noms il·lustres que estan pelats com una rata. El que passa, clar, tenien allà els calés i allà han fotut un forat de nassos. Passa que aquest tema és un tema tabú, no es parla per a ningú. Per què? La meva opinió, que no es parla no tant perquè siguin empreses, sinó perquè amb aquesta llista hi ha bancs. Llavors, clar, això seria, imaginem, no? És a dir, que amb una llista sortís... Ara, aquesta llista existeix, la famosa auditoria que s'està fent, que sortirà al setembre, és a dir, estan elaborant, però con pelos y señales, aquesta llista. Però no ho sabrem nosaltres. No ho sabrem. És el que a mi m'interessa. Això sí que és bonic de saber. Coses boniques de saber i no les expliquen. És a dir, a veure, torno a dir, és a dir, si vols saber-ho i té suficients diners, ho pots saber. Sí, truqui un hacker i vostè què vol? Que em fotin a la presó? Perquè jo sí que hi aniré, Urdangarín no, però jo sí, Això també li dic, Que per cert ha demanat que els delictes fiscals que han prescrit. Han prescrit, això ha prescrit també. Això acabarà així. Tu, el hacker aquest que has de contractar... Sí, el hacker, sí, ara el truco. Contracta'l i fins d'aquí 5 anys no ho diguis. Escolteu, perquè prescriu. Claro, hombre. Professor, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Tinc una bona entrada de nova temporada. El professor Santiago Niño Becerra. Farem una pausa de 3 minuts i saludarem Marc Serra. Fins ara mateix. Versió RAC1 amb Toni Clapés. Clientes de Miró, en septiembre el IVA, miro si lo pago yo. A Miró no paguis l'IVA. Corre i estalvia't el 21% a totes les teves compres. Mira, Miró. 1, 2, 3. Bravo!
El plàtan extra Flow Pack et surt per només €1 amb 39 cèntims al quilo. Aprofita aquests preus i molts més. Només fins al 20 de setembre en el teu Capravo. Tecnologia per tots. Tecnodays Citroën. El teu Days Citroën. El teu Days Citroën. El teu Days Citroën. Això perilla. Llavors, la pregunta automàtica és... Sí. És previsible que a mitjans o finals del 2013 Espanya hagi tornat a una situació com estava al 2007? Independentment de la qualitat del creixement. La resposta és evidentment no. Llavors, el que estava dient el senyor de Guindos és espanyols i espanyoles pensin que les prestacions socials inevitablement baixaran. Així. Doncs que ho diguin clar. Ho estava dient molt clar, I a més és que és molt intel·ligent, O sigui, aquesta frase realment és molt bona. Quan parlem de prestacions socials, què hauríem d'entendre? O sigui, tot el que cobreix el model de protecció. L'atur, les jubilacions, tot això. Bàsicament, el model de protecció social agafa 4 coses, que són les prestacions per atur, la sanitat, l'educació i pensions. I després hi ha una... Les 5 de la tarda, 8 minuts. Deixeu-me saludar a aquesta hora el catedràtic d'Estructura Econòmica de la Facultat d'Economia de l'Institut Químic de Sarrià, Universitat Ramon Llull, Santiago Niño Becerra. Professor, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingut al programa. Bé, hi ha moltes qüestions a tractar, però si li sembla començarem parlant del que fa un moment comentàvem a micro tancat, al voltant del que va dir ahir el senyor Luis de Guindos, el ministre d'Economia. Va fer referència a que perillen prestacions socials si no milloran els comptes públics. Escoltem-lo. Si no se consigue en los próximos trimestres una modificación de la situación que llevamos viviendo en los últimos 5 años, será imposible que efectivamente se sigan manteniendo las prestaciones sociales. La mayor garantía para el estado del bienestar... Això que seria una alerta que llença Luis de Guindos o diguéssim que és un avís del que passarà en els propers trimestres? Un avís, clarament és un avís, clarament. Perquè, clar, això vincula també amb les famoses condicionalitats que... De les ajudes. Exactament, que el Banc Central Europeu i la Unió Europea posarà a Espanya per la banda dels rescats tous i tal, i tot això que començaran ara, no? Ara que em parlava del Banc Central Europeu, bé, atenció perquè... L'última exigència arriba del Banc Central Europeu, demana que Espanya i Itàlia un altre cop s'ajustin, facin ajustaments rigorosos pels pressupostos del 2013. L'organisme diu que si no es retallen despeses, recordo, Banc Central Europeu, i es prenen encara més mesures estructurals... Cinquena branca, que són coses vàries. És a dir, què podem pensar? Més coses, més retallades en sanitat, més copagos, més etcètera. Més encara. Sí. Retallades amb tot el tema educació. Més encara? Sí, jo penso que sí. És a dir, el professor tindrà 100 alumnes. Això semblarà Corea del Nord. Anirà una mica per aquesta banda, jo penso. I que portin la cadira de casa. Bueno, hi ha col·legis que, de fet, ja... Avui llegia que hi ha col·legis que fan classes de... Bueno, abans feien classes amb 20 alumnes, ara estan amb 27, 30 alumnes. Sí, però és que inclús jo diria que hi ha col·legis ja, que això ja està passant, que els mateixos alumnes han de netejar les classes, per exemple. Això ja està passant. No està mal. Per altra banda, retallades de pensions, jo penso que hi hauran també. Això faltava. I tot el tema de beques es complicarà moltíssim més. És a dir... Que yo defiendo es la generación de crecimiento económico, de prosperidad y de empleo. Doncs em van cridar molt aquestes declaracions de Luis de Guindos, que tot el que tenim a casa nostra han passat una mica desapercebudes, però ara en parlàvem fa un moment a micro tancant. Vostè diu que les hem d'ampliar i les hem de tornar a escoltar. A veure, per mi... Quina importància tenen? Sí, la informació que està continguda en aquestes paraules és brutal. Per què? Perquè el senyor de Guindos diu, si en els propers trimestres, per exemple 5, agafem 5, o 6, m'és igual, això són 18 mesos, un any i mig, Espanya no torna a una situació com la que tenia fa 5 anys, és a dir, el 2007, les prestacions socials, és a dir, el model